Soc l'Imma Villegas i avui us proposo una activitat per jugar com a animals salvatges a la jungla. Necessitem plats de cartró o cartolines, llapis i colors o rotuladors. Si fem servir colors de ceres, també necessitarem vernís per a ceres i pinzell o brotxa petita. Tisores, millor de punxa, i pega, cola blanca. Un punxó, goma elàstica o bé un pal, i altres materials diversos com ara teles de diferents colors, o bé cintes, lluentons, purpurina, plomes, etc. I una mica d'imaginació. Amb tot això ens farem unes màscares d'animals salvatges per jugar a córrer per la jungla. Primer, agafem els nostres plats de cartró i dibuixarem i retallarem amb unes tisores de punxa, millor, que el cartró és una mica dur, la silueta de la cara de l'animal que vulguem fer. Les orelles, la barbeta, i després, amb l'ajuda del punxó, punxarem i foradarem els ulls de l'animal per, després, quan ens la posem, poder veure-hi a través d'ells. També haurem de punxar a banda i banda un foradet per passar-hi la goma elàstica si és que n'hi volem posar. Després d'això, dibuixarem i pintarem les altres parts de la cara de l'animal, procurant ressaltar aquelles característiques o aquells detalls que ens diran de quin animal es tracta. Per exemple, si faig el tigre, sabem que té les orelles petites en forma de punxa, els ulls una mica estiradets, té els bigotis, les barbes, però sobretot té les ratlles negres sobre fons taronges a tot el seu cos. Potser no tant a la cara, però d'aquesta manera destaquem aquesta característica especial d'aquest animal. Aquí tenim el tigre. Però, per exemple, si fem l'os, en aquest cas l'esbalú, veurem que té les orelles més rodonetes, els ulls també són més rodonets, la cara també és més rodoneta, però en canvi potser el mentó és més sortit, cap avall, i sobretot potser el que el defineix és el seu color gris fosc de la pell, per això se li diu os bru. Aquí tenim el nostre os balú i, a veure si se m'aguanta, ja tenim les nostres carotes d'animals salvatges a punt per posar-hi la goma si volem, o un pal. Però si ho volem una mica més difícil, podem, en lloc de pintar-ho amb colors, recordeu que després de pintar-ho, si heu utilitzat ceres toves com jo, haureu de posar una capa de vernís perquè us quedin els colors, quedi més acabat, els colors més aposentats, no taca i queda més brillant. Si volem fer-ho una mica més difícil, en lloc de pintar-ho amb colors que vulgueu, el que farem serà utilitzar cola blanca per enganxar-hi diferents materials, depenent de l'animal que vulgueu fer. Per exemple, jo m'he fet la pantera negra i el que he fet és enganxar roba negra en aquest cas, a tota la superfície de la carota. L'he deixat assecar perquè queda bastant humit i després, amb l'ajuda de les tisores de punxa, he retallat la tela que em tapava els ulls, que ja tenia punxats, però tela, perquè si no m'hi veuria. I després he ressaltat els detalls, com ara les orelles,
el nas, la boca o inclús els ulls, enganxant-hi lluentons que brillen, veieu que brilla? Heu d'escollir el material que us vagi millor en funció de l'animal que tingueu. Per exemple, si feu un ocell, segur que us anirà molt bé posar-hi plomes de colors. Plomes com les dels indis, van molt bé també les de la mona de Pasqua, per exemple. En canvi, si feu un elefant, no us oblideu de fer-li la trompa, potser cap endavant sortida, no? Amb cartolina o amb filferro forrat de roba, potser. I ara sí tenim les nostres màscares d'animal a punt per jugar a ser animals de la jungla. A veure si ens trobem el Mowgli. I ara molta atenció perquè us faré un repte. A veure si sabeu què mengen els animals de la selva. Bàsicament, hi ha els que mengen carn i els que no en mengen. Els que mengen carn es diuen carnívors. I n'hi ha de dos tipus. Els que maten l'animal per menjar-se'l, aquests són els carnívors caçadors, i els que no maten, sinó que mengen animals que ja estan morts, potser per un altre animal o perquè s'han mort per malaltia o per algun accident. Aquests són els carronyaires. Els que només mengen verdura, que no mengen gens de carn, s'anomenen herbívors i aquests mengen totes les parts de la planta, fulles, flors, fruits, escorça, llavors, arrels. Però hi ha animals que, a més d'això, poden menjar petits animalets com ara insectes, formigues, mosques o fins i tot peixos. Aquests últims s'anomenen omnívors. A veure si sabeu què mengen i a quin d'aquests 4 grups pertanyen aquests animals que ara us mostraré. L'elefant. Posem aquí el nostre elefantet. L'ós bru. El tigre. I l'últim, el voltor. L'elefant, el tigre i el voltor, què mengen i a quin d'aquests 4 grups pertanyen? Carnívors caçadors, carronyaires, herbívors o omnívors. I ara us faré el resultat de l'activitat cadascú a casa seva, que si recordeu eren petits poemes per a animals petits que havíem d'endevinar de quin animal parlàvem. El primer era de Josep Carner i deia: jo tinc cara de 7 ciències i visc de dia ensopit. Totes les meves sentències les penso immòbil de nit. Es tracta, segur que ho heu endevinat, del mussol. El segon era de Roland Casas i deia: ordenada i gran feinera, que amb recerca tafanera recull engrunes i blat per a l'hivern fred i glaçat. Es tracta de la formiga. Un de 3 autors, Bofill, Puig i Serrat, que diu: fa mitja damunt d'una flor, la tela que fila és com si fos d'or. Les mosques beneites la miren badant, no saben que un dia potser hi moriran. Sí, es tracta de l'aranya. Una de Cirici i Balaguer. Quina feina acordar-se les sabates en llevar-se. Per pujar tantes escales, més valdria tenir ales. Estén molts pantalons i encara més mitjons. Els simpàtics animals poden moure molts pedals. Sí, es tracta del 1000 peus, o també anomenat 100 peus. Jo no l'he comptat els peus, en tenen molts. Una de Pere IV que diu: la natura diligent ens procura una bèstia per a cada molèstia. I si a les fosques ja no piquen les mosques, hi ha els mosquits que els treballen de nit. Aquí, les mosques i els mosquits.
I l'últim, un de Josep Carner, que diu: tinc banyes que no fereixen, menjo tant de verd com puc i com una joia viva porto un estuig al damunt. Sí, es tracta del, segur que l'heu endevinat tots, el cargol. Mireu allà dalt en els estels que hi ha, és un gros animal que en bicicleta va. És un elefant i doncs què us penseu? Té una cua al darrere i una altra pel davant. Adeu!